Benvingudes a l'Ofici d'Educar. Hem sentit Neus Font, referent i mestra de l'Escola Cooperativa Integral Solc de Barcelona. Són 40 escoles cooperatives que pleguen més... Nosaltres com a professors estem molt engrescats sempre que s'apropen aquestes dates, per una banda per com s'ho preparen a l'escola amb els seus mestres d'educació física i per l'altra banda perquè nosaltres intentem treballar valors que és uns valors de companyonia, que s'ho passin bé, que disfrutin,